Des de quan escrius, Anna? Des de sempre. Gairebé des de... Bueno, jo sempre dic que des de que em vaig aprendre. O sigui, des de que el primer que vaig aprendre va ser escriure el meu nom i jo crec que des de llavors no ho he deixat de fer mai. Tinc munts de diaris des que era molt joveneta, però també paral·lelament escrivia coses per mi o poesies o... És com a vegades et venen, no? I a vegades... El que passa que són coses diferents, per escriure narrativa o poesia, no? Jo a vegades comparo la poesia amb Atxaguirà, que és com que em ve una poesia, l'he d'escriure en aquell moment, tal com està, i la narrativa és algo més pausat. Se t'acudeix alguna cosa i llavors li has de donar unes quantes més voltes. I amb quin gènere et sents més còmode? Fan funcions diferents, a vegades. Escric més narrativa. De fet, a vegades la poesia és algo més, potser, més personal, que tot i que també la faig pública, però és diferent. A vegades parla més de mi, els poemes. En canvi, la narrativa és molt més, potser, més fantasia. Tot i que a vegades també publico narrativa, que llavors la gent es pensa que és com si fos propi, com si fos biogràfic, perquè sí que molts cops m'agrada, per donar realisme, escriure en primera persona. Escric en primera persona però qui escriu no soc jo, qui escriu és un personatge que té una vida diferent a la meva, però hi ha gent que a vegades ho interpreta com si fos la meva vida, i això és curiós, no? Passa quan, per exemple, penjo a les xarxes o això, que a vegades em trobo comentaris com si m'hagués passat a mi alguna cosa del que explico allà, i bueno, és curiós també. I en quins suports edites? En paper, en electrònic? Bueno, quins són els teus suports habituals? Els relats en català hi tenia bastantes coses penjades, ara la veritat és que últimament ho tinc bastant descuidat. I les xarxes socials també a vegades és un lloc on pujo coses, si em venen de gust. Mira, aquesta poesia m'ha agradat, va, poso aquí. També a vegades, a les xarxes socials sí que a vegades escric també sobre la meva vida, no? Quan hi ha... A vegades faig relats de capítols de la meva vida, que això, bueno, m'agraden normalment a la gent. I llavors a vegades escric també de temes de feina a la pàgina web meva. I escrius cada dia? Quina mena de rutina tens d'escriptura? Quan hi ha alguna cosa, per exemple, com la novel·la, sí. M'agrada ser molt metòdica, d'agafar l'hàbit de... Me llevo d'hora, esmorzo, a vegades fins i tot esmorzo davant ja de l'ordinador, ja començant a rellegir per agafar el fil, i llavors quan ja he acabat d'esmorzar ja em poso a escriure. Quan no, a vegades escric simplement perquè necessito explicar alguna cosa, o em ve de gust, o se m'ha acudit un tema per un relat, llavors bueno, escric quan em ve de gust i ja està. O a vegades he de prendre notes perquè en aquell moment no puc escriure, i dius, aquesta frase, això no se m'escapi. Sempre, bueno, l'hàbit de portar una llibreteta al bolso, no? Fa molts anys també. No sé si tens, per exemple, cap blog així que també ajuntis una mica el teu vessant professional i el literari, que hi pengis, per exemple, relats que ajudin a pensar, que t'ajudin a entendre com a persona. Bueno, els que tinc, diguem, de la pàgina de feina, de psicòloga, allà molts cops és que a través d'alguna cosa personal, allò m'ha donat un tema per reflexionar i l'aprofito per lligar, llavors són coses que poden ser útils per a altres persones. Que aquí sí que és una de les coses que la pàgina web que la vaig fer nova ara de fa un any i mig o així, va ser com un canvi d'enfoc, perquè els escrits que hi havia en l'anterior eren com molt científics, molt acadèmics, poder, no? I poder eren tan agradables de llegir, i sí que em vaig adonar que era molt més agradable lligar les coses amb vivència personal, en donar per reflexionar, potser menys paraules tècniques però més entenedor, i llavors sí que això he notat que ha augmentat les visites i la bona acollida del blog. Per exemple, amb l'objectiu de lligat amb algun tema de psicologia o d'estar bé amb un mateix. I una mica quin és el teu estil literari? Quins temes són els que t'agrada més tractar en les teves obres? Què expliques en la teva obra? Les persones, sobretot. Jo crec que el que tracto, a part dels fets que passen, és sobretot les vivències. Que els personatges els hi puguem trobar alguna cosa, empatitzar-hi. I llavors també que a vegades se m'escapen, els personatges han de fer coses també que jo podria estaria d'acord, a vegades alguns no, però bueno, és com un joc, no?
Bueno, hi ha personatges que ja es veu que van una mica lligats amb que jo soc una mica reivindicativa amb alguns temes, no? I dius, home, doncs aquesta opinió que acaba de deixar anar aquest personatge, igual l'Anna hi estaria bastant d'acord, no? I dius, pues sí, ja l'he posat per això. I d'alguna manera, per què fas literatura? Què és per tu escriure? Suposo que és una manera de treure alguna que en algun moment penses o una manera de comunicar-te. Segurament també hi ha una part de que ho vagi fent és que quan era petita devien seguir animant a fer-ho i si veus que el que va ser em va agradant doncs sempre t'anima a seguir-ho fent, no? Però no sé, fins i tot èpoques que no he fet públic res del que escrivia o ningú ha llegit i per tant ningú t'ha pogut dir si li agrada o no, he seguit fent-ho. De fet vaig llegir ara fa poquet una frase que em va agradar molt, no? Que deia que un escriptor és un món tancat a dins d'una persona, no? I suposo que és una mica això. En algun moment aquest món es crea i llavors l'has de fer sortir, perquè què fas quedant-te a dintre, no? I quan treballes ets molt allò perfeccionista amb el llenguatge, fas i refàs molt. Sí, de fet a vegades simplement he de parar de rellegir certs fragments perquè no avançaria. I llavors a vegades he de dir, vale, aquest ja l'has revisat, has canviat moltes coses, has de parar de revisar i has de seguir avançant perquè si no podràs acabar doncs, això, la novel·la o el text. Que llavors no vol dir que quan està tot acabat torno a revisar coses encara i a canviar. I en el cas de les novel·les, per exemple, ja tens l'estructura de tot com serà la novel·la, o fas un esbós primer i a poc el vas omplint. O sigui, ja tens tot l'esquema mental previ molt treballat. I no només mental, i també necessito escriure, necessito fer arbres genealògics. En aquest cas, per exemple, com que era una família, tenia tot l'arbre, tothom com estava relacionat amb tothom. En aquest cas em vaig fer, per exemple, els dibuixos dels personatges, els vaig dibuixar jo. Per saber la cara que tenien, i cada personatge tenia la seva fitxa amb coses. Hi ha coses que sé dels personatges que no han sortit a la novel·la, però que són de les seves vides. No s'ha donat el cas que hagi sortit publicat perquè poder no trobava on que viu o no tenia trellat o he d'afegir capítols que poder tampoc no es desenvolupaven enlloc. Però sí que m'agradava tenir molt clar el fons que hi havia, no? Quina història tenien, què els havia passat de petits. I amb quins escriptors t'inspires o què t'agrada més llegir que et porti a vegades a escriure altres coses? Diria que precisament els escriptors que llegeixo més no m'hi assemblo gens amb com escric. O sigui que precisament tinc un estil ben diferent. Però sí que llegeixo des de molt jovenet en Paulo Coelho, és un autor que l'he seguit moltíssim, tota la seva literatura. Què creus que ha de tenir un bon llibre perquè transcendeixin el temps? Jo sempre havia sentit a dir que havien de tenir amor, mort i sexe, tots. I això sí que vaig mirar que hi sortís. No sé si això el converteix en un bon llibre o no. Però això sempre... Bueno, perquè al final són les coses que tenim molt presents, no?, a la vida, també. Amor no només el de parella, sinó personatges que s'estimin, no?, d'haver-ne de diversos tipus, de pares, de fills, de germans. Mort, perquè penso que és algo normal a la vida, també. I el sexe, que també és una cosa positiva. No sé si ens vols recomanar algun llibre que t'hagi agradat especialment en els últims temps. Com a lectora? Bueno, jo el que llegeixo com a mínim cada any una vegada és L'Alquimista, d'en Paulo Coelho, precisament. I quins projectes tens ara al calaix? O treballant fora del calaix? Ara estan una mica en stand-by, no?, perquè la maternitat recent ara doncs, tampoc no em deixa molt temps lliure. Però tinc una altra de la sèrie del Swing Club, diguem. El que passa que, tot i que és la sèrie del Swing Club i està relacionat amb el swing i amb ballar, no té res a veure el tipus de línia argumental. Aquest és una saga familiar que abarca gairebé més de 100 anys, amb un swing de fons, i aquest nou doncs, és més un personatge principal i la vida que seguim és només la d'aquest personatge, però també està vinculat amb el swing. No sé si vols dir alguna cosa més tu sobre la teva vida d'escriptora. La vida d'escriptora...
Em costa, per exemple, denominar-me escriptora. Ara m'ho has dit i clar, em fa gràcia a mi mateixa. Penso, ostres, no sé si em puc considerar escriptora, soc algú que escriu. Que per alguns dirien que és el mateix, però jo que jugo molt amb les paraules, no?, des de sempre, i jugo i al mateix temps hi treballo, no?, perquè també amb la meva feina les paraules i els matisos marquen molt la diferència de moltes coses, no?, perquè ho anomenem d'una manera i no d'una altra. També ens diu alguna cosa, no? Llavors, no sé, se'm fa estrany concebre a mi mateixa com a escriptora, crec.